A veure si els sona alguna d'aquestes coses. Check-in, coaching, moving, selfie, follower, meme, streaming, meeting, brainstorming, briefing, coworking, feedback, hardcore, low-cost, outsourcing, partner, startup, target, frame, gap, tracking, bendy, running, break. El sona? El sona? Ho fan servir? I és el català, l'aranès, l'euskera o el galego els que amenacen la seva llengua? És bastant probable que molts de vostès ragin del català, de l'aranès, del galego o de l'euskera mentre fan un meeting en la sala de coworking mirant outfits per estrenar after work.